Senyor Soler, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia i bona Diada Nacional. Bona diada també a vostè. A veure, com l'encara la diada? Bueno, pues és una diada que és molt diferent de les altres diades. L'esperit de reivindicació no baixa al seu llistó, perquè estem en una crisi pues, no, institucional, amb el fet de que continua la repressió, la judicialització, i que, per tant, l'esperit reivindicatiu, no, per la repressió, però també per l'anhel de llibertat del nostre país, pues, això no canvia. Però la veritat és que no és una diada caracteritzada per les mobilitzacions multitudinàries com estem pues, acostumats, no? I que ens referma any rere any des de l'any 2012. Per tant, és una diada més d'autoreflexió, més de compartir, més de telemàtica, més de, però sense perdre pues, també l'esperit de la reivindicació contundent que jo crec que els catalans i les catalanes pues, continuem amb tota la força per tirar-ho endavant fins que puguem tindre pues, la llibertat, en aquest cas, dels nostres, de les persones que ens representen, preses i exiliades, però també d'aquesta repressió de la judicialització que encara estem vivint. Vostè deia que és una jornada potser avui més continguda, que també pot convidar més a la reflexió, deia, a la reivindicació, que ja és habitual, amb una diada nacional. Doncs aprofito per convidar-li a reivindicar i fer una crida a la classe política d'aquest país en una jornada com avui. Pues és així, en aquest cas, avui és dels dies pues, que ens hem d'autodesitjar també, no? Dintre d'aquest esperit de reivindicació, ens hem d'autodesitjar pues, l'horitzó de país que volem. I per en aquest horitzó de país el que és imprescindible i el que és important és poder superar en aquests moments de context d'adversitat de la crisi sanitària pues, tota aquesta crisi pròpiament sanitària amb una reactivació socioeconòmica que ens permeti ser dignes, no, de la representació de la conciutadania que representem, però a la vegada a nivell de la crisi institucional, de la crisi més política que vivim, pues, el que s'ha de demanar és una alçada de mires i una unitat també, no? Unitat d'acció. És a dir, com més fragmentem pues, els espais que defensen les llibertats públiques del nostre país, pitjor. I, per tant, pues, és important fer pues, aquest clam també a seguir endavant amb la màxima unitat d'acció possible. Alcalde, una qüestió que comentàvem abans també amb l'alcaldessa de Vilanova, que la diada dona el tret de sortida sempre al curs polític. Les tardors aquí al nostre país, políticament parlant, acostumen a ser bastant agitades. Aquesta segurament no serà una excepció, sobretot perquè, per exemple, d'aquí pocs dies és probable que coneguem la sentència que pot ser que acabi inhabilitant el president de la Generalitat. Aquest pot ser un punt d'inflexió precisament per reivindicar aquesta unitat que vostè demanava ara al bloc independentista? Bé, en tot cas, vivim rere dia pues, aquests esdeveniments al nostre país que, pues, que ens marquen punts d'inflexió permanents. En els propers dies pues, es veurà com acaba el tema judicial arran pues, de la judicialització que té la pròpia presidència de la Generalitat. Això són elements que no ens poden deixar enrere pues, la necessitat d'actuar per sobre, sí, actuar amb la unitat necessària i per sobre dels de les matisos que puguin hi haure. El país necessita i la ciutadania necessita pues, aquesta visió de que la seva classe política, que la representació política i institucional està a l'alçada de les circumstàncies. Per tant, tots aquests debats que avui pues, ens porten a fer dels matisos, diferenciacions dintre del propi espai, pues, s'han de ficar, no? S'han de centrifugar per tal de donar-li la relativització necessària i buscar l'alçada de mires que toca en aquests moments. Avui, com bé deies ara, començarem pues, aquest nou curs polític. La Diada de Catalunya marca un nou curs polític, però també és evident que aquest nou curs polític està totalment contaminat, no, per una crisi sanitària, pues, que els alcaldes avui, Diada de Catalunya, pues, una de les coses que més ens preocupa, per exemple, és a banda de l'inici del curs polític, que és algo habitual, no? Que hem de planificar el proper any amb tota la il·lusió, amb tot l'horitzó i amb tota l'efectivitat,
el que més ens preocupa és, doncs, per exemple, que el proper dilluns comença el curs escolar. Un curs escolar, doncs, que li hem de donar la màxima seguretat i prevenció, perquè al final són els nostres nens i nenes, els nostres escolars, doncs, que els hem de donar la màxima prevenció. I tot això, no, lligat a aquesta crisi política, aquesta situació, aquesta voràgine de política, amb també la pròpia crisi sanitària, pues, ens fa que la relativització de la diferenciació dels matisos hagi de ser important i hagi de ser el tret autodefinidor de la classe política que realment vol representar la conciutadania en aquests moments de dificultats. Aquesta tarda hi haurà concentracions convocades per l'ANC amb unes característiques absolutament diferents de les que estem acostumats a d'altres anys, però que donarà que farà visibilitzar el sentiment de la ciutadania en una jornada com avui. A tenor del que m'estava comentant, senyor Soler, no sé si la classe política i la ciutadania estan circulant a velocitats diferents a l'hora de reivindicar sobirania i de reivindicar la independència. Bueno, en este cas és evident, pues, que el que deia, no, fa un moment, quan dels matisos en fem norma per poder competir, no? Al final és un tema de competència política o en visió electoral, això no és de les coses que en aquests moments és el que reclama la conciutadania. La conciutadania el que reclama, no, en portes de l'inici d'un nou curs polític, pues reclama solucions per a pues, com dèiem, per a la situació, perquè el curs escolar sigui el més pràctic possible, perquè la gent que pateix, que no pugui quedar en segones velocitats, perquè les empreses no hagin de tancar. Però tot això és evident que és el dia a dia i, per tant, això vol dir govern rigorós, vol dir governabilitat eficient, vol dir tot això. I això no ha d'anar en detriment tampoc de que tothom, en aquest cas en funció de l'adscripció ideològica, no? I en aquest cas de la pròpia convicció de cada persona, tothom hem de tindre clar, pues, que l'horitzó de llibertats públiques és evident que l'hem de continuar reivindicant. Només avui, Dia de Nacional de Catalunya, pues, que amb aquesta autoreflexió no hem de renunciar a res, tot el contrari, hem de refermar-nos i hem de reivindicar, pues, l'esperit de llibertat del nostre país i de les nostres persones que viuen en situació pues, presa o exiliada. Però això no detreu, pues, que avui els matisos no poden ser norma, i que quan caminem cap a que el matís és norma i és diferenciació, això ens fa apartar i ens fa allunyar de la ciutadania, com ben preguntaves, amb aquesta correlació, no, temporal diferent entre ciutadania i classe política. Queda clar. Lluís Soler, alcalde de Deltebre i president de l'Associació de Municipis de Catalunya, moltíssimes gràcies també per haver-nos atès. Bona diada, que vagi molt bé. Bona diada i molt, molt bon dia. Gràcies, que vagi bé.